Coneguda la sentència que condemna a presó a líders socials i polítics independentistes, com a alcaldessa de Barcelona, capital de Catalunya, vull manifestar el següent. Avui és un dia trist per Barcelona, per Catalunya i també per tot l'Estat. Hem conegut una sentència duríssima que condemna a presó a líders socials i polítics fins a 13 anys de presó, que se suma a 2 anys de cruel presó preventiva. El primer que vull fer en aquesta compareixença és mostrar la meva solidaritat amb Oriol Junqueras, Raül Romeva, Jordi Turull, Dolors Bassa, Carme Forcadell, Joaquim Forn, Josep Rull, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. També amb les seves famílies i amb totes les seves persones estimades que ara mateix estaran passant per moments molt durs. Deixeu-me que faci una referència especial a Quim Forn, actualment regidor d'aquest consistori, a qui vull traslladar tot el suport i denunciar que és una greu anomalia que no pugui exercir el càrrec pel qual va ser escollit democràticament. També vull llançar un missatge a totes les persones, independentistes i no independentistes, que avui ens sentim ferides per aquesta sentència i que necessitem alçar la veu perquè no es normalitzi aquesta situació d'injustícia. Des del principi, per les condicions en què s'ha donat, aquest judici ha estat un retrocés en l'estat de dret, amb unes acusacions que responien més a una voluntat de venjança que no pas a la de fer justícia. El conflicte obert sobre la relació entre Catalunya i Espanya no es resoldrà amb més judicis ni amb més presó. No ens cansarem de repetir-ho. El conflicte que vivim a Catalunya és polític i no és un conflicte entre dues posicions. Afortunadament, Catalunya és un país plural i divers i totes les posicions han de ser escoltades. Des de la sentència de l'Estatut hem entrat en una espiral que expressa el pitjor fracàs de la política. El govern del Partit Popular es va equivocar judicialitzant la política i el govern socialista no ha fet prou per revertir aquesta situació. A més, ha comès l'error de fer coincidir la convocatòria electoral amb l'anunci d'aquesta sentència. El que hem viscut suposa una erosió dels drets de tothom. En democràcia, tothom ha de poder expressar-se en llibertat. En democràcia, hem de ser capaces d'entendre les raons de l'altre, tot i no estar-hi d'acord. En democràcia, les institucions han de servir per resoldre conflictes, no per allargar-los. Aquests dies són claus. Hi haurà grans manifestacions, moltes declaracions i posicionaments. Als partits polítics els demano que no es tanqui cap sortida per càlculs electorals, que davant la gran dificultat que suposa aquesta sentència injusta busquem solucions i que s'evitin errors del passat. Fins ara, la política ha fallat i ha passat la responsabilitat als tribunals. Però les persones que tenim responsabilitats a les institucions no podem abaixar els braços i, sobretot en els propers temps, no podem fallar a la gent que espera que trobem un camí de sortida que ens permeti avançar en lloc de retrocedir. Com a alcaldessa de Barcelona em comprometo a treballar amb 3 objectius: la llibertat, el diàleg polític i les solucions democràtiques al conflicte. En primer lloc, hem de treballar per la llibertat de tots els presos i preses polítiques als que avui la sentència els condemna a presó. Tothom coneix les importants discrepàncies polítiques que tinc amb l'estratègia dels líders polítics independentistes, però alhora estic segura que només amb la seva llibertat tornarem a una situació de normalitat democràtica que superi el bloqueig actual. Sense apriorismes, cal explorar la via que sigui més ràpida i efectiva per aconseguir la seva llibertat. En segon lloc, hem de construir entre tots escenaris que contribueixin al diàleg estable, a la sortida política al conflicte que vivim. Barcelona, com a capital de Catalunya, com a ciutat amb una gran tradició en el diàleg i en l'acord, es posa al servei de trobar aquesta sortida i impulsarem iniciatives que promoguin aquest diàleg. Un diàleg que no pot ser buit, que ha de ser real i sincer i que ha de respectar la pluralitat de posicions que hi ha a Catalunya. En tercer lloc, hem d'oferir solucions democràtiques al conflicte. I per això vull apel·lar a la responsabilitat institucional.
Els que avui tenim responsabilitats a les institucions tenim davant un gran repte i hem d'estar a l'alçada del moment. Parlem més, treballem més per la sortida i no per la confrontació. Busquem solucions i no formem part del problema. Posem les institucions al servei d'aquest diàleg polític i treballem per assolir la llibertat dels presos i les preses. En el futur, i ja des d'avui, hem de treballar per la llibertat, el diàleg i les solucions. Però també, en dies com el d'avui, és més necessari que mai humanitzar la política. Respectant la diversitat d'opinions, faig una crida a tots els líders polítics a ser sensibles davant del patiment que suposa la crueltat d'aquesta sentència i els anys de presó que comporta. La distància ideològica mai, absolutament mai, pot ser excusa per deixar d'empatitzar, d'escoltar i d'entendre les raons de l'altre. I això és especialment exigible a qui té més poder, començant pel president en funcions del Govern de l'Estat, perquè mostrar empatia és un senyal de fortalesa, no de feblesa. La política s'ha allunyat massa d'aquests valors d'empatia i d'entesa, però no podem renunciar a fer-ho diferent, perquè és l'únic camí possible.